Aquest vídeo és perquè últimament ens trobem amb una consulta bastant sovint i és una consulta sobre les lents de contacte. Ha corregut una mica el bulo de que lents de contacte actualment no era una bona opció, que podia haver-hi més problemes o més risc d'infecció amb lents de contacte per al Covid-19. I això no és veritat. Simplement no hi ha cap estudi que avali aquesta teoria. Per tant, els usuaris de lents de contacte heu d'estar super tranquils a l'hora de continuar-les utilitzant. Encara que ja sabem que actualment la gent està més a casa, les utilitza una miqueta menys, d'acord? L'únic que sí que voldríem donar-vos uns quants consells per aquest ús que en fem de les lents de contacte que sigui el millor. Explicarem coses que tots sabeu, però que creiem que és interessant recalcar-les i recordar-les. Primer de tot, és importantíssima una bona higiene de mans. Us passarem un vídeo explicant-vos-ho, ja sabem que tothom ara ja sap netejar-se les mans correctament, però bueno, ho recordarem, d'acord? Tant abans de posar-les com abans de treure-les. Aquesta higiene ha de ser, supercurosa. Segon consell, l'estuig de les lents de contacte. S'ha de canviar. No es pot guardar estuig amb estuig allà fent una muntanyeta. Cada vegada que jo compro un líquid de neteja n'hi va un de nou, per tant, cada vegada el canvio. I no es netegen, no s'hi passa sabó, ni s'hi passa una tovallola, ni res per l'estil. Es llencen i se n'agafa un de nou. Però cada vegada que jo que acabo el líquid de neteja, canvio l'estuig. I l'altre punt important és el reemplaç de les lents de contacte. No s'hi val allargar-les. Si el fabricant ens diu que allò és una lent mensual, doncs és una lent mensual, i si és una lent quinzenal, és una lent quinzenal, sobretot no allargar-ho. Si ajuntem totes aquestes cosetes, una bona opció actualment són les lents de contacte d'ús de rebutjables, o sigui, d'usar i llançar. Simplement ho deixo com una idea. Amb gent que estigui treballant en entorns que puguin estar molt contaminats o que les porten bastantes hores, crec que és una bona opció també. I simplement dir-vos una altra cosa que també ja sabem, que si la persona té qualsevol símptoma d'un possible Covid o d'una grip, hem de deixar d'utilitzar les lents de contacte, d'acord? Quan hi ha una infecció dins del nostre cos amb una febreta o qualsevol cosa, el primer que haig de fer és rebutjar les lents i no fer-les servir més. Esperem que us ajudin aquests consells i si algú té qualsevol dubte, sobretot que ens ho escrigui i la resoldrem el dubte. Us trobem molt a faltar, tenim moltes ganes de veure-us a tots.